Hola, som la Laura i la Isabel. I avui us ensenyarem a com fer un cotxe eòlic amb un globus. Els materials que necessitem són un tros de cartó rectangular, 2 escuradents dels llargs, un globus dels grans, cinta de pintor però ja tallada a trossos, 2 canyetes petites a la mateixa mida i una canyeta més gran, 4 taps d'ampolla que siguin de la mateixa mida. El primer pas és enganxar les dues palletes petites al tros de cartó. Després fem un forat a cadascun dels caps de l'ampolla. A continuació introduïm l'escuradents dins el cap d'ampolla i posem una calabanya. Bé, l'introduïm dins de la palleta. Fem el mateix amb l'altre. Després introduïm la canyeta dins del globo i l'envoltem amb un tros de cinta de pintor. I enganxem la canyeta amb el globo en la nostra superfície. I ara provarem si funciona o no. La conclusió. Com hem vist, el cotxe eòlic funciona quan inserim aire a la canyeta. El globus s'infla i llavors permet moviment, que és quan l'aire es torna a escapar per la canyeta. Això passa degut a la tercera llei de Newton. Però, què és la tercera llei de Newton? La tercera llei de Newton ens diu que quan un cos exerceix una força sobre un altre cos, que seria l'acció, aquest segon cos exerceix una força en la mateixa intensitat en sentit contrari, és a dir, cap al primer cos, que això seria la reacció. Però això, què té a veure amb el cotxe eòlic? Doncs mira, és ben fàcil. Això té relació amb el cotxe eòlic, ja que quan nosaltres inflem el globo i deixem el cotxe al terra, el que fa és que l'aire exerceix una força sobre el cotxe i llavors, com a reacció, va en sentit contrari al moviment que fa. Molt bé, ara ja ho hem entès tot. Adéu!